Ernest Villegas, esteu representant una obra, Les mans, en la que, entre altres coses, es parla de les pors. Sí. Tens por A vegades, sí. d'alguna cosa en especial? Sempre he tingut com un pànic al dolor físic, però el meu i el de la gent que m'estimo. És el dolor físic, no sé per què. Bueno, sí que sé per què. Si no haguessis estat actor, què haguessis set o què volgut ser? Jo crec que moltes coses. A mi m'hagués encantat ser el Ter Stegen. T'ho juro. Jo jugava a futbol i m'hagués encantat ser el puto Ter Stegen. Quines són les teves principals aficions? M'agrada molt jugar a tenis, m'agrada molt pujar muntanyes quan ho puc fer. M'agrada molt estar amb els meus amics i amb la meva família i celebrar-nos la vida. Quan en una obra estàs tu a l'escenari i sents un mòbil, què faries o què li faries? Jo faria una proposta a tots els teatres, no de Catalunya, del món, que hi hagués un sistema d'expulsió d'espectador, és a dir, que el seient explotés o... L'altre dia un gran company i amic, que és el Lluís Soler, la conversa era una altra, i em va dir, clar, hi hauria gent que hauria de ser xuclada, però sense dolor ni res, xuclats, sense... No ha passat res, xuclem-los, no? Ara mateix, el primer record positiu que se't passi pel cap. Hòstia, un record positiu... quan la meva filla està contenta i feliç i se't tira al coll. Sé que està a punt de demanar-me alguna cosa, però quan passa això... I un negatiu? Doncs trobar a faltar el meu pal de paller. Ets feliç? Molt. Et falta alguna cosa per ser feliç plenament? Crec que no. Gràcies, Ernest Villegas. A tu.